Els besos són quasi sempre agradables i donen bona sensació. Però tu pots decidir quan beses i a qui beses. Tu tens dret a decidir. Pots dir no. Ni un Bes a la força. Els alumnes de sisè han preparat un manifest que l'originen amb la ferma voluntat de no detenir-los fins a erradicar-la. La violència contra les dones és una realitat persistent i cruenta tal com demostren les xifres de dones assassinades i les denúncies per violència masclista i, en concret, per agressió sexual. L'amenaça de ser violentades és permanent i s'accentua entre les dones més joves. En aquest sentit, és de tot imprescindible denunciar... Aquest és el compromís que avui volem manifestar públicament els alumnes del CILAPEA, amb la voluntat de sumar esforços i crear un treball cooperatiu que ens permeten construir conjuntament dinàmiques innovadores per erradicar efectiva entre dones i homes. La lluita contra la violència de gènere passa per la igualtat d'oportunitats entre les dones i els homes. Hoy ella se ha puesto color en las pestañas, hoy le gusta su sonrisa, no se siente una extraña, hoy sueña lo que quiere, sin preocuparse por nada, hoy es una mujer que se da cuenta de su alma, hoy vas a descubrir que el mundo es solo para ti, que nadie puede hacerte daño, nadie puede hacerte daño, hoy vas a comprender que el miedo se puede romper con un solo portazo. Hoy vas a hacer reír porque tus ojos han cansado de ser llanto, de ser llanto. Hoy vas a conseguir reírte hasta de ti, ves que lo has logrado. Hoy vas a ser la mujer que te dé la gana de ser.